Els caps de setmana, l'Aida i en Marc agafen la motxilla i se'n van a la muntanya, però no hi van només a caminar, van a punts estratègics per poder escalar, la seva gran afició. Sí, allà pot ser un bon lloc, eh? Vale, pues anem cap allà. Ara es veu un bon pany de paret. Vale. Anem a mirar. Anem a mirar cap allà. Quan és molt gratificant és sobretot quan tu has pogut fer una via que la tenies treballada o que t'ha agradat i que tu, o sigui, l'has pogut pujar fins a dalt sense caure't, sense agafar-te, i arribes a dalt a la cadena i ja et gires i veus tots els paisatges que hi puguin haver arreu de Catalunya i et quedes tan meravellat que dius, com no pot agradar-me això, no? És al revés, que et planteges de dir, com no pot agradar-me. Ah, sí, sí, és el màxim, no? És molt maco, és fantàstic. Ah, doncs nosaltres fem un tipus d'escalada, que se li diu escalada esportiva. És esportiva perquè no es fan gaires metres, la qüestió no és fer més metres o menys, sinó és una dificultat, fer una dificultat o una altra. Qui comença? Començo jo? Sobretot em va començar a agradar quan van obrir un boulder a Cardedeu, allà a la fusteria, i bueno, era una cosa que a mi em motivava i tenia un entreno entre setmana i tot. Em fa una miqueta de fred, per això avui. I vaig començar doncs, anant a entrenar en aquesta sala d'escalada, no? Els peus de gat, que són uns peus que t'apreten una miqueta molt, però que serveixen molt bé perquè no et rellisquin els peus de la paret. Llavors sempre pots ficar els peus a cantos més petits. I anàvem, no doncs, algun dia escalàvem, però si no escalàvem tampoc passava res. I aquí vaig començar a conèixer gent i a trobar-me amb gent i vaig veure que a mi això d'haver de marxar tot un cap de setmana, escalar i estar fora i tot, doncs, que m'agradava força. I a poc pues, t'hi vas anar aficionant, comences anant-hi un dia, després dos, i després ja comences a planificar les vacances segons l'escalada. És millor si la vas vigilant. Perquè així vas veient si està patint, si va bé, si va tranquil·la. Bueno, i així la vas animant. Si tu l'animes i li dius, vinga, va, mira a la dreta, vinga, tranquil·la, que ara ja surts, no sé què, i la vas animant, ella es motiva i a més veu que estàs per ella. Veus que no estàs aquí xerrant amb algú altre sense vigilar-la. I això dona més tranquil·litat a l'hora d'escalar. I normalment ens hi passem tot el dia. És tot el dia. Aprofitem al màxim les hores de sol que hi ha. Intentem anar els dos dies al cap de setmana. I a poc vas veient que el que potser tu et pensaves que era passatger, doncs que no és tan passatger com et sembla, perquè ja portes dos o tres anys anant a escalar. I a poc doncs, m'hi vaig anar trobant i ara ja porto 7 anys ja escalant. A mi m'agrada escalar bàsicament perquè t'oblides dels problemes, t'oblides del dia a dia i és com una manera d'alliberar-te. I és una forma de viure, és una forma de, doncs, de marxar tot el cap de setmana, d'estar fora, d'estar amb gent, envoltada de gent. Molt bé. Lo divertit d'aquesta via és que té passos que els has d'anar buscant i no són gaire evidents i t'has de moure molt cap a la dreta, cap a l'esquerra. Després la sortida és molt divertida perquè sembla que te'n vagis cap al desplom, però et fiques cap al costat. Ei, que bé. Aquí això, està. Això sempre ve de gust. M'endesses una mica? Prenta una mica. D'aquest l'has fet. És té verd amb menta. Oh, tenir això al mig de la muntanya és tot un plaer, eh? Mm. I a més calentor. Home, amb un dia com avui, amb aquesta boira i així... Sí, sempre ve de gust. Doncs és un esport que combina molt bé tot el mental amb el físic, no? Per molt fort que estiguis o per molt temps que hi vagis a escalar, sempre tindràs por. L'únic que al final acabes aprenent-la a conviure i a acceptar-la i a controlar-la, no? Que és una mica el més important. Ui, que no estic bé. Va, Marc, avall. Ostres, doncs mira, doncs aquest moviment m'ha agradat perquè me n'he sortit tal. O aquest paisatge m'ha agradat, recorda sempre algú en el dia que hi vas, no? I sempre trobaràs algú que t'agradi, sigui amb l'escalada, sigui amb el paisatge, o sigui amb la naturalesa,
o sigui amb l'entorn, amb que estàs amb els amics, no? Sempre trobaràs alguna cosa que dius, ostres, doncs mira, avui m'ha agradat fer això per tal. Hola. Les persones no estem fetes per pujar parets en vertical. Tot i així, molts cops fas molt més del que tu et pensaries, no? Que a vegades dius, ah, jo amb 8, amb 5 ja en tinc prou. I potser a vegades vas molt més motivat o vas molt més animat i n'acabes fent bastantes més i et sorprèn, sí, no? Sí, bueno, és el que motiva, no? Quan fas una cosa que abans et pensaves que era impossible i al final dius, ostres, doncs ho he fet. Doncs ho he pogut fer. Doncs el que puc arribar a fer, no? Sí, i bueno, és una lluita contra tu mateix, a veure fins on pots arribar, eh? Va, lluita o conèixer-te a tu mateix, no? Que a vegades no ens coneixem.